I recorde que un dels contes que més em contava era La Caputxeta Roja, ja que era dels meus preferits. I també recordo una rondalla que diuen que va passar així a Agullent, però jo no ho sé. Quedàvem totes les amigues i anàvem arreplegant-se per les cases per anar-se'n totes juntes al col·legi. Allí, d'enfront de l'escola, no n'hi havia res, tampoc, eren tot bancals. Bancals en els que fèiem cabanyes, jugàvem, bueno, allí fem de tot. Ulleres para la vista cansada i miope. I d'enfront de casa estava la sogra, el tio Caudillo, que era d'Alginet, i estava allí fent punt de ganxo. Tu no tindràs por del dia que puges a dalt i t'encontres en el dimoni cara a cara? I diu, jo, el que tindré por és vostè, que parla mal d'ell tots els dies. Per l'horto tocant més dia, plens d'infantils i alegria, goixosos i satisfets, tornant a l'alcleria, dos pobres fematerers. I allí vivia un matrimoni molt major que no tenia xiquet, no tenia res, i ja estava molt major i no podien eixir de casa perquè eren tan majors que es feien molt de mal les cames els dos i estaven vellets i no podien eixir. Però m'heu d'ajudar perquè jo vaig a ficar noms d'animals i m'heu de dir totes les rimes que puguem entre tots, ¿vale?